No, Nabel Duran, no, que és una macianera, no. Que du quant d'any dus a Perú? En el novembre em duc 50. Novembre i 20 de novembre. Mig segle que és aquí al Perú. Uh-huh. I en els amics del seminari jo li demano a veure mam que mos digui quatre paraulotes sobre aquests 50 anys que hem passat per aquí. Bueno, jo en meus 6 anys primers vaig a ser monja de la Caritat. Després, per moltes raons, perquè bueno, no varen coincidir en la línia de la feina, vaig sortir i vaig fer molta de feina a nivell cultural, primer des d'un grup que varen formar i després ja des d'altres ONGs. Varen ser anys complicats, vaig estar 7 anys sense casar-me, però després me vaig casar. Vaig tenir dos fills i entre la feina, que sempre ha estat bastant forta, i els fills i Tarpuy, que on estava, sí, m'he desligada molt de tot el que sigui mallorquí. O sigui, puc dir que som una mallorquina mig perduda. Ja, però una bona mallorquina que encara conserves l'accent mallorquí a l'hora de xerrar i que viatges de tant en tant a Mallorca i que recordes tot allò de per allà. Però... jo sé perquè mos hem vist moltes vegades, perquè cada vegada que vinc a Lima mir de trobar-te, que has fet una feinada sobretot a la zona de la Maçonia, en les comunitats indígenes. Encara que només sigui una pipolladeta, digues-ho almenys quina feina és que fes. Mira, jo vaig començar fent feina en biblioteques populars per tot el Perú. I vam tenir un parell d'anys que aglutinàvem sobretot joves, de grups parroquials, de grups socials. Qui vol dir que tenia quatre llibres i tenia... Nosaltres li ajudàvem a formar una biblioteca que era un espai viu de cultura perquè també les creences que hi havia a les escoles moltes de vegades a la biblioteca ni ens ho feien. O sigui, feien concursos de lectura, en fi, tot aquest negoci. Això era a Lima. Després vaig tenir un parell d'anys que vaig fer feina a la serra. O sigui, sobretot a l'àrea d'influència d'un parc i que hi havia moltes mines d'or. I allà vaig poder veure tota la problemàtica de les mines. I els darrers 15 anys vaig fer feina a la Maçonia, perquè ara estic jubilada. En comunitats indígenes van tenir un projecte de piscigranjes, que va ser bastant exitós, i el darrer projecte que he estat va ser la formació de tècnics sanitaris indígenes a la fi de que puguin tenir l'establiment de salut de la Maçonia, almenys un personal tècnic, que sigui tècnic, perquè metges era més difícil, que parlin l'idioma del poble. Van fer feina en 8 idiomes, no?, de lo que és la província de Iquitos, la regió d'Iquitos, a la província de Datén del Marañón i també d'Alto Amazonas. Moltes gràcies, Bel, per aquestes paraules que mos estàs dient sobre la teva presència aquí en el Perú. Si vols afegir res més en els amics del seminari, que segurament t'escoltaran amb moltes de ganes, ho pots afegir. Bueno, que mirin la Maçonia del Perú i la part minera també, perquè realment hi ha molt de problemes molt seriosos.